Hola, bon dia. Mireu, tinc moltes històries de mantinc el català, però n'hi ha una que potser és la que m'ha colpit més o que m'ha reconfortat més, perquè té un component d'agraïment i d'estimació al darrere meravellós. I és el fet de que per la meva feina, jo sóc mestra, doncs en els pares dels meus alumnes sempre els hi explico tot i els convoco i fem les reunions i els hi explico totes les coses sempre en català, vinguin d'on vinguin, siguin d'on siguin. Aleshores, a final de curs passat, quan ja, diguéssim, ens acomiadàvem amb els nens i també amb alguns pares, una de les mares dels meus alumnes, una noia que ve d'un país de Llatinoamèrica, i ella parla sempre en castellà, ella s'expressa sempre en castellà, però jo sempre li he explicat les coses i l'he entès en català. Em va dir molt agraïda i em va dir, diu, estic molt contenta de com ha anat el curs, de com has atès el meu fill, de com m'has estat sempre explicant totes les coses. Diu, perquè, diu, m'has tractat sempre com si fos d'aquí. I per tant, aquesta frase a mi em va produir doncs, una satisfacció i una alegria de dir, aquesta noia, malgrat que jo sempre li he parlat el català, que és la meva llengua, i s'ha sentit molt ben atesa, s'ha sentit que se la respectava molt i en cap moment ella ha tingut cap dificultat pel fet de que jo li expliqués les coses en català. Per tant, aquesta seria la meva història amb en Tinc, que per ara m'ha omplert més de joia i de satisfacció. Vinga, ja us n'explicaré més. Adeu!